Un cop al mes, els veïns de les Franqueses tindran l'oportunitat de reunir-se amb el regidor de Participació i Relacions Ciutadanes, que es desplaçarà fins als 5 pobles que conformen el municipi. L'objectiu és estrenyar el vincle entre el consistori i la ciutadania. En primer lloc, el nostre projecte consisteix en aportar i fer més proximitat a l'Ajuntament, als nostres ciutadans i ciutadanes. Amb quin objectiu? En primer lloc, menys burocràcia, més rapidesa i immediatesa a l'hora de gestionar els seus problemes. Ja no caldrà fer instàncies perquè ho treballarem directament. Llavors no cal que vinguin aquí, l'Ajuntament va amb ells, al seu poble. Corchado serà el casal d'avis de Bellavista a les tardes del primer dimecres de cada mes. A Corró de Vall anirà el segon dimarts de cada mes i l'endemà visitarà Marata. A Corró d'Amunt hi serà el tercer dimecres de cada mes i a Llerona el quart dimecres. El regidor també es reunirà amb les entitats veïnals. De moment ja ho ha fet amb el Casal Cultural de Marata i la Cívica de Corró de Vall. Algunes de les entitats s'han mostrat satisfetes amb la proposta, com la Cívica o la de Sant Mamet de Corró d'Amunt. Doncs jo crec que és una molt bona notícia, és una nova via de contacte amb els veïns. I era hora doncs, que els regidors trepitgessin el carrer, en aquest cas. Doncs s'ofereixen un dia al mes amb visita als veïns i a les entitats. I aquí és una forma d'apropar-se al veïnat, que és per això, no? Creiem que serà molt bona oportunitat perquè els veïns, doncs sí, venen a l'associació de veïns posant-se els problemes que tenen, però en aquest cas ja tenen doble partida, que és la visita a la regidoria. I bueno, esperem que això no quedi en paraules, sinó que siguin fets i realitats. La primera trobada amb els veïns serà el proper dimecres 2 de novembre a Bellavista.